I què passa quan ningú vol ser el president de la comunitat? Tenim aquesta consulta d'una persona que ens ha fet via xarxes de que a casa seva no tenen president ni administrador. Porten anys sense fer reunions de juntes, no estan complint les noves normatives com poden ser IT, riscos laborals, protecció de dades... Fins que han arribat una de molt grossa, filtració d'aigua importantíssima que ha afectat a la finca del costat. I ves per on? No tenen cap assegurança vigent. Evidentment, la responsabilitat cau sobre tota la comunitat. Per això les figures tant del president com de l'administrador són imprescindibles. El president és el representant legal de la comunitat. Convoca juntes, supervisa el manteniment, gestiona urgències i també representa la comunitat judicialment. És qui signa els contractes amb tercers, com ara la companyia d'assegurances. I és qui, quan s'ha efectuat l'acte, la signa per certificar els acords que s'han pres en aquella reunió. El president i la comunitat poden delegar moltes d'aquestes funcions a l'administrador de finques, reduint la càrrega personal de les liquidacions, pagaments, cobraments, contractament de proveïdors, però això no l'eximeix de representar legalment a la comunitat. Per cert, la presidenta o el president de la teva comunitat fa la seva feina o és invisible. Contacta amb nosaltres si hi ha mancances a la teva comunitat. Un administrador pot ser la solució a mals majors.